Bona tarda. Molt benvinguts a tots i a totes. Moltes gràcies per venir i moltes gràcies als organitzadors de l'acte d'aquesta festa de la gent gran per brindar-nos l'oportunitat de venir a presentar el nostre projecte de Bruna aquí a la capital del Bages, a Manresa, en aquest magnífic teatre que teniu del Cursal d'aquí a Manresa. Bruna és un musical de Mateu Pere Miquel i de Marc Puig que neix i creix al poble d'Ullastrell, al Vallès Occidental. Com a projecte comunitari amb el grup Amics del Teatre d'Ullastrell, l'abril del 2019. Amb tan bona acceptació per part del públic i de la crítica que ens fa guanyar un munt de premis teatrals arreu de tot el país. Destaquem el Premi Juan Mayorga, que és un premi a nivell nacional, que ens van concedir el 2019 el Premi a la Mejor Autoria. També ens va omplir de satisfacció que la Federació de Grups de Teatre de Catalunya ens concedís el 2020 el Premi Arlequí, com a reconeixement a la nostra trajectòria amb Bruna. I per últim destacar també que el 2021 Teatre Barcelona ens va concedir el premi el 2020 com a millor espectacle familiar de tota la cartellera de la temporada 2020-21. Bruna és un espectacle musical i a diferència d'altres espectacles musicals tenim el plaer, la sort i la satisfacció de comptar amb música en directe. I és per això que ens acompanyen a tots els nostres espectacles en Mateu Pere Miquel, la Núria Conangla i en Danko Comte. Us demanem, sisplau, que no en realitzeu enregistraments de vídeos. Sí, durant l'espectacle sí que podeu fer fotografies, penjar-les a les xarxes i publicar-les amb el hashtag #BrunaElMusical. Apagueu els vostres telèfons mòbils, així com qualsevol altre aparell que pugui emetre alguna senyal de so o de llum per tal de no distreure els espectadors ni els propis actors. Bruna us porta un repartiment molt jove format íntegrament a Ullastrell. I una història que us causarà, sens dubte, més d'una reflexió. Una història real, que podria estar parlant de qualsevol de les persones que teniu al costat, o fins i tot de vosaltres mateixos. Un homenatge als avis i àvies dels autors, però també a totes aquelles persones que van viure i sobreviure a una guerra civil. Una guerra civil que va possibilitar complir els somnis de molts d'aquests infants i que, sens dubte, no ho deixarem oblidar. Amb tots vosaltres, Bruna.